Sí, per nosaltres el que aquesta moció representa és, i manifesta, que deia el regidor socialista, pel que manifesta, veiem nosaltres, és el cinisme del PSC local, del PSC Catalunya i del Partit Socialista del Regne d'Espanya. Ens demana que celebrem la convocatòria d'unes eleccions del 21 de desembre, aplicades per l'article 155, i ens remarca que aquestes eleccions seran en plena garantia i plena llibertat. Plenes garanties. Cinisme total. Parla de plenes garanties amb 700 alcaldes processats, plenes llibertats amb 1.066 ferits, plenes garanties amb 200 webs tancades, plena llibertat amb mig govern a la presó i l'altre mig a l'exili, plenes garanties i plena llibertat amb atacs continus a l'escola i amb censures a la televisió i a la ràdio pública i amb amenaces de tancar-les. La moció segueix parlant de divisió. Què entenem per divisió? Que la gent tingui opinions diverses? Quin és aquest el problema? A molts països, i ens agradaria que encara fossin més, en els països on hi ha democràcia, la gent opina coses diferents, les defensa, fins i tot a vegades té opinions i després les canvia. Les lluita al carrer, les manifesta i les vota. I a vegades, només amb un referèndum, pots votar sí o no, abstenir-te, i a vegades pots votar, com en el cas que representem aquest ple, diferents opcions polítiques. Aquest és el problema? Això és la divisió? És molt fàcil, se'n diu dictadura de la diferència. I és que tothom opina igual, i aquí no hi ha divisió. Després segueix i augmenta encara el civisme a graus majors. Parla de blocs identitaris. Qui parla d'identitats ara? D'identitats ara només parla el feixisme, els únics que en parlen. D'odi i d'identitat. La resta de gent d'aquest país, opini el que opini, té diverses visions, és plural, parla diferents llengües, té diferents creences, orígens, opinions i conviu. Conviu, va treballar, va sopar, va a l'escola, estudia, conviu amb aquestes diferents opinions i intenta buscar eines per resoldre els conflictes amb diàleg. Els únics que trenquen aquesta convivència són vostès, el bloc del 155. Alguns fins i tot manifestar-se al costat de feixistes. El dia abans del referèndum es va fer un acte a Madrid amb companys a favor del dret a decidir, on el Jordi Cuixart, que avui porta 43 dies empresonat, deia: alguns volen enfrontar dos pobles, però no ho aconseguiran. Potser per això està empresonat, perquè alguns, a més de lluitar per el dret a l'autodeterminació, lluiten també per la cohesió social. Hi ha gent que sent, abans ho deia el Perona, que vol tornar a la tranquil·litat. Hi ha gent que sent molt tranquil·la i molt còmoda volent enfrontar dos pobles. Nosaltres no. Perquè qui respecta la gent no la pallissa, qui respecta el Parlament no l'empresona, qui respecta la democràcia no la segresta. I sí, es parla al final de la moció que s'obre una nova oportunitat. Per nosaltres s'obre una oportunitat i per això ens presentem i per això anirem a votar. Una oportunitat definitiva per enterrar el 155 i per enterrar el feixisme que hem vist despertar alegrement i amb la convivència d'alguns aquests mesos. Sí, una oportunitat per construir relacions entre persones i entre pobles basades en el diàleg i la solidaritat i no amb la imposició i la violència. Merci.